Dos, tres. Hola, bon dia. Vaig a parlar de com plantejar la resolució de xarxes elèctriques. En principi parlarem de lo que són les lleis de Kirchhoff, la llei de malles i la llei de nusos. El punt de partida seria l'equació del circuit, para calcular la intensitat de corrent que circula per un circuit, aplicaríem una expressió en la que tindríem el quocient entre el sumatori de forces electromotrius i contraelectromotrius dividit per el sumatori de totes les resistències del circuit. En aquest sumatori de forces electromotrius i contraelectromotrius seran positives si el potencial augmenta en el sentit que li hem donat a la intensitat de corrent, com per exemple en este generador de 20 volts, i en sentit contrari, signe negatiu, si van en sentit contrari l'increment del potencial en el generador. Per tant, en aquest cas quedaria d'aquesta manera, en el denominador la suma de totes les resistències. I la segona equació de partida seria el càlcul de la diferència de potencial entre dos punts d'un circuit. Era la intensitat de corrent per la suma de totes les resistències del circuit, del tram, menys el sumatori de forces electromotrius i contraelectromotrius del tram, que tinguem elements del tram. També en un criteri de signe que vindria donat per el sentit del càlcul. En aquest cas és de A a B. Si la intensitat de corrent va de A a B seria positiva, si no seria negativa. I en este sumatori de forces electromotrius i contraelectromotrius també, si el potencial augmenta en el sentit del càlcul, en aquest cas de A a B, per exemple la de 5 volts, en este sumatori seria positiva, si no, negativa com la de 2 volts. Bé, i faríem el càlcul de la diferència de potencial. Una xarxa està constituïda per trams interconnectats que formen circuits tancats, però és que pot circular intensitat de corrent per cada un d'ells, independent, no? I de forma contínua. Parlar de tram d'un circuit, d'una xarxa, com un conjunt de resistències, generadors, receptors connectats entre ells en sèrie, és a dir, que per ells circula la mateixa intensitat de corrent. Per exemple, el que estaria constituït per aquesta resistència, aquest generador i aquesta resistència seria un tram. Parlem de nus com un punt on van a confluir tres o més de tres trams. Parlem d'un llaç a un circuit tancat format per diferents trams, de tal forma que continuant aquest llaç podem anar des d'un punt i acabar en el mateix punt. I parlem de malles com un llaç que no conté en el seu interior un altre llaç. És important el saber distingir els nusos d'una xarxa i les malles també, perquè els sistemes d'equacions que ens apareixeran vindran condicionats per el número que tindrem de cada un d'ells. Si tenim en excés, els sistemes d'equacions es complicaran. En aquest cas, tenim 4 malles i el sistema d'equacions que ens apareixeran seran 4 si ho plantegem en funció de les malles, i si és en funció de nusos, doncs tenim 6 nusos i apareixerien sistemes d'equacions un poc més complexos. En les xarxes també s'ha de pensar que quan fem un plantejament de tipus general podem trobar generadors de tensió, però també el que s'anomenen generadors d'intensitat, elements que fan circular una intensitat fixa per el tram on es situa, encara que tinguin una resistència interna per la qual una part d'aquesta intensitat de corrent podria desviar-se també. El generador de tensió real que hem utilitzat o que utilitzem en l'estudi de circuits elèctrics és equivalent a un generador d'intensitat. Es poden transformar un en l'altre. La forma de transformar-lo és tan simple com situar la mateixa resistència que té el generador d'intensitat en paral·lel, situar-la en sèrie en el generador de tensió, i la força electromotriu que fora el producte de la intensitat nominal d'aquest generador d'intensitat per la seva resistència interna.
Per tant, són equivalents. I, de fet, el que farem de forma general és transformar tots els generadors d'intensitat que tinguem en el circuit en generadors de tensió i únicament tindre un tipus de generadors. Les lleis de Kirchhoff va formalitzar en dues lleis la metodologia per a la resolució de xarxes. Són dues lleis que en realitat no diuen cap novetat, però serveixen per a organitzar la metodologia de resolució de xarxes elèctriques. La primera és la llei de malla. En una malla d'una xarxa elèctrica, el que planteja la primera llei de Kirchhoff és que la suma de les diferències de potencial al llarg de la malla ha de ser nul·la. És a dir, que si calculem la diferència de potencial en este tram, més este tram, més este tram, més este tram, doncs ha de donar 0 perquè la diferència de potencial entre el punt 1 i el punt 1 ha de ser 0. I les diferències de potencial les hauríem de calcular en cada tram aplicant l'equació que hem vist anteriorment per a la diferència de potencial en un tram d'un circuit. Intensitat per suma de resistència menys la suma de forces electromotrius i contraelectromotrius. I en cada un dels trams en el criteri de signe que corresponga. Lo aplicaríem en cada tram i la suma ha de donar 0. Bé, de cara a lo que es plantejarà a continuació a partir de la llei de Malles, que seria el mètode de Malles de resolució de xarxes, esta expressió interessa ordenar-la d'una manera un poc diferent i que quede d'aquesta manera. Com en el membre de l'esquerre, com el producte de les intensitats de corrent per les resistències de cada un dels trams, i el criteri de signes seria que serien positives si van en un sentit que poden donar a la malla, per exemple cap a la dreta, positives, i en el membre de l'esquerra la suma de forces electromotrius i contraelectromotrius. També en el mateix criteri de sentit que hem adoptat per a la malla, positives les forces electromotrius i contraelectromotrius si el potencial augmenta en el sentit que hem donat. En aquest cas cap a la dreta, doncs únicament epsilon sub 2 seria positiva, epsilon sub 1 i epsilon sub 3 serien negatives. Bé, i això permetria crear una equació per a cada una de les malles del circuit. Bé, la segona llei de Kirchhoff és la llei de nus. Si tenim un nus, la formalització d'algo que podem plantejar, la conservació de la càrrega o la conservació de la matèria, la suma de les càrregues que entren en el nus ha de ser igual a la suma de les càrregues que ixen, o la suma d'intensitat de corrent que arriben a un nus ha de ser 0. La suma de les que entren igual a la suma de les que ixen. Bé, i a partir d'ací podrien també formalitzar per a cada nus un sistema d'equacions format per tota la suma d'intensitat que arriben al nus. Bé, i això és tot respecte de lo que serien les xarxes elèctriques, les definicions bàsiques de les xarxes elèctriques i de la llei de Kirchhoff. La llei de malles, circuits tancats, que no contenen dins un altre circuit, suma de diferència de potencial al llarg d'aquesta malla nul·la, i nusos. La llei de nusos, un punt al que arriben 3 o més de 3 branques d'un circuit, la suma d'intensitat de corrent que entren al nus igual a la suma d'intensitat que ixen. I això és tot.